Benvinguts a l'Escola del Foment. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristes... Només d'entrar a l'escola ja trobem un plafó, que és tota una declaració de principis, amb unes espardenyes com un dels elements més característics del nostre país, uns miralls que ens evoquen a un viatge de l'interior de l'escola cap a l'exterior, és a dir, que tot el que fem aquí tenim el desig que vagi cap a la societat i la societat que entri cap a dintre. I aquí tenim la segona part del plafó amb un mapa de la nació de Salses de Guardamar i de Fragamó, on queden especificats els continguts que treballem i dins de quin àmbit geogràfic ens moguem, i amb una benvinguda coneguda per tothom, que amb el sentit de dir tothom ja és benvingut. Peter Pan, la senyoreta Marieta, de l'ull viu, ve amb un soldat, els reis... Les revolucions no es fan amb cançons, però les cançons ajuden a fer revolucions, tal com deia Joan Fuster. Què és l'Escola del Foment? És un centre de dansa, glosa i cançó d'arrel tradicional, amb una línia educativa per a totes les edats, des de nadons, a mainada, joves, adults i famílies. Malgrat la pandèmia, aquest curs hem obert la línia de mainada amb uns cursos que en diem espores, en relació fent una colcada d'ull al manifest esporogen. Després hem obert uns balls de bastons per a adolescents, per a joves, i la franja d'adults, tot el que és dansa, glosa i alguna activitat de cançó. Per exemple, trobem uns balls de bastons, uns tallers de sardanes intensius de caps de setmana i un taller de sardanes quadrimestral. No, ens perdem de ritme, eh? El ritme no el podem perdre, Seguim. Doncs ja ho sabeu, estem al barri vell de Girona, al costat de la plaça de l'Ajuntament. Sigueu tots benvinguts a l'escola, tant els que sou de la ciutat per fer els tallers anuals o intensius, com els que sou de fora, que podeu venir els caps de setmana a fer un taller puntual. Cuideu-vos molt, salut i república. L'espai qualsevol dia pot sortir